Hola, em veieu bé? Perfecte. Hi havia una vegada, fa més de 100 anys, un conte de fades. Un conte amb uns personatges fantàstics que de sobte es van convertir en una òpera. Això és Rusalka, un viatge cap al món dels somnis compost per Dvořák. 1901. Som-hi! Estic segur que tots coneixereu la peça de música que ara us tocaré. És una ària que us portarà directament a un conte de fades. És una peça essencial en el repertori de totes les sopranos, així que abaixem els llums i deixem que entri la lluna. No us sembla? Doncs posem imatges. Fixeu-vos en el muntatge del Liceu. El director d'escena és Stephen Herheim, un dels grans creadors actuals. Herheim és capaç de reconstruir el conte fins a crear un espectacle completament nou. Un espectacle fascinant. Per què la música de Dvořák sona de manera tan especial? Deixeu-me que us faci una ràpida fotografia, perquè al principi del segle XX la música està canviant. I recordeu que Rusalka es va estrenar l'any 1901. I què és el que passa al 1901? 1901 és, per exemple, l'any que Verdi mor. Recordeu Verdi? El 1901 fa 18 anys que Wagner va morir. I d'aquí 9 anys, Stravinsky escriurà L'ocell de foc. I què és el que fa Dvořák? Doncs Dvořák agafa tota aquesta música, la posa tota junta, però hi afegeix la música tradicional txeca. I el resultat és aquest. Veieu, és una música des d'un punt de vista harmònic molt complexa, però al mateix temps és molt fàcil escoltar-la. I abans d'acabar, deixeu-me dir-vos una cosa. Tota gran història té un missatge. Quin és el missatge de Rusalka? Sortim. Mireu tota aquesta gent que van de bòlit amunt i avall, sempre buscant alguna cosa més. Però què és el que busquem? Aquesta és la qüestió, aquesta és la clau de Rusalka, perquè tots volem el que no tenim. A tots ens sembla que el que tenen els altres és millor. Però al final, quan intentes ser el que no ets, al final no ets res. Dvořák va escriure moltes òperes, però sens dubte Rusalka és la seva òpera més famosa. Una música per trobar-nos a nosaltres mateixos. Una petita joia. Estic convençut que quan aneu al Liceu no estareu entrant en un teatre, estareu entrant en una nova realitat. I tot això en Dvořák, Herheim i la Lluna. Ens veiem al Liceu.